Soc Sílvia Panisello i m'agradaria recitar el sonet número 18 de Shakespeare, traduït per Gerard Vergés. És que puc comparar-te a un jorn d'estiu, quan tu ets més adorable i més clement? Brots tendres bat l'oratge intempestiu, i el bon temps s'interromp sobtadament. Hi ha cops que un fulgor ardent el cel domina, i cops que l'or del cel apenes dura. Tota bellesa fatalment declina, per l'atzar o pel curs de la natura. Però jo veig perenne el teu estat i sense perdre un bri de gentilesa. No et retindrà la mort al seu costat si un vers etern el teu encant palesa. Mentre l'ull miri i l'home no hagi mort, viurà el meu vers i et donarà suport.